nens i nenes de P3, de P4 i de P5. Mireu, avui amb l'Aina us volem explicar un nou experiment. Digues, Aina, com es diu? El ball de la xocolata. Molt bé. No, xupa-m'ho així, és que molt bé, carinyo. Mireu, primer de tot, anem a veure què passaria si fiquéssim la xocolata a dins d'un vas d'aigua. Només amb aigua, eh? Anem a mirar què passa, nois. I noies, aviam, la tiro, eh? Tenia, el vols tirar tu? Què ens passa? A veure, provem a posar un altre, eh? Ostres, mireu, la xocolata, sabeu què passa? Que es queda al fons. Aquí no balla res, Aina. No hi ha res que balli. Bueno, doncs comencem el nostre experiment. Ja hem vist que amb aigua no ens funciona. Mireu, agafo aquest pot, que és una mica més alt. Veieu? Una mica més llargarut. I poso aigua amb gas. Sí? Anem-ho a provar. Mireu, sabeu que l'aigua amb gas fa com bombolletes? Ja que sí que fa com bombolletes? Vinga, anem a veure què passa. Aina, ja pots començar a tirar els... Anem a mirar. Ves, ves, tiren més, però... Ja? Anem tirant la xocolata. Trossets petitets. Ara, però... Ostres, mireu què passa. Fixeu-vos-hi bé, eh? Uiteu què passa. La xocolata va amunt i avall. Uiteu com es mou. Uiteu com es mou. Puja i baixa. I sabeu per què passa això? Això passa perquè quan les bombolletes s'enganxen a la xocolata, fa que la xocolata pugi cap amunt i quan arriben a dalt tornen a explotar-se. I quan aquí dalt es queda sense bombolletes, torna a baixar. Ho veieu? I puja, i baixa, i puja, i baixa. El que va molt bé és fer trossos més petitons. Com més petitets feu els trossos, més pujarà i més baixarà. Mireu com va, mireu. Puja i baixa, ple de bombolletes la xocolata. Ui, que sembla que balli. Ui, com balla. Molt bé. Doncs aquí, nois, s'acaba el nostre experiment. L'experiment del ball de la xocolata. Esperem que us hagi agradat i si ho voleu provar, també ho podeu provar. Ho podeu provar amb xocolata amb llet, ho podeu provar amb xocolata blanca, a veure què pot passar. Ho proveu provar amb altres begudes que portin gas, com la Fanta, a veure què passa. Doncs vinga, nois, un petó i una abraçada ben gran. Adeu, guapíssims. Adeu.